Parlant de gimnàstica artística i del campionat de Mallorca que ahir va acollir el poliesportiu Prínceps d'Espanya. La gimnasta Ainhoa Carmona va quedar primera en la seva categoria, el millor resultat que podia aconseguir hores abans de viatjar a Madrid, on estarà una setmana abans de volar cap a Birmingham per prendre part a l'europeu. Pel que fa a la resta de categories, Eva Pérez va ser la millor en Benjamí, Carolina Sánchez a Leví, Àngela Marquesa Infantil i Margalí de Bestart a Juvenil. Enhorabona a totes i estarem pendents d'aquest partit del Mallorca, si se juga o no, si l'Osasuna pot viatjar. Les vull més informació, Víctor. Molt bé, gràcies. Després. Continuem al Port d'Alcúdia.